Moltes vegades ens demaneu si hi ha una alternativa millor que fer-li una foto a un document en cas de voler-lo enviar o guardar-vos-el al vostre dispositiu. Avui us ensenyarem com podeu escanejar documents des del mòbil. Des d'un dispositiu Android, el que heu de fer és obrir l'aplicació Google Drive, que recordeu que és aquest triangle de 4 colors. Veureu que a la part inferior dreta de la vostra aplicació apareix una càmera de color rosa o pot ser que en alguns casos aparegui de color blau. Li heu de fer clic, veureu que s'obrirà la càmera, un cop el teniu enfocat, l'únic que heu de fer és apretar el botó de l'obturador com si féssiu una foto normal i veureu que el telèfon processa aquest document com si l'haguéssiu escanejat. Un cop el teniu, li direu fet i a partir d'aquí podreu donar-li el nom que vulgueu. Si veniu aquí i escriviu en aquest camp d'aquí escaneig, el que fareu és guardar el document com a escaneig i el podeu guardar com a PDF o com a imatge. Li direu desa i aquest document es guardarà a la vostra unitat. Quan heu guardat el document apretant el botó fet, veniu aquí a la part de cerca al Drive i escriviu el nom del document. I com veieu, ens apareix aquí. Si l'obrim, veurem que el document que hem escanejat apareix en aquesta pantalla d'aquí. I a partir d'aquí, el que podem fer és enviar-lo, compartir-lo, guardar-lo en una altra ubicació, etc.